Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona el senyor Gonzalo Bernardos, llicenciat i doctorat en Ciències Econòmiques i Empresarials per a la Universitat de Barcelona. Ha treballat com a professor de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat al Departament de Teoria Econòmica de la UB. Ha dirigit diversos màsters d'assessoria immobiliària, gestió de franquícies i desenvolupament personal i lideratge. Ha estat el creador del graduat d'Estudis Immobiliaris i de la Construcció, director del màster d'assessoria i consultoria immobiliària de la UB i director del màster de creació, gestió i desenvolupament de franquícies de la UB. És autor i director de l'Informe Immobiliari Forcadell i la Universitat de Barcelona. És col·laborador habitual dels programes de televisió El Rojo Vivo, Más vale tarde, La Sexta Noche i és col·laborador habitual del diari Expansión i del diari digital Crònica Global. És normal. Ada Colau ha estat un terratrèmol i un tsunami que li ha afectat a la ciutat. Vull dir, tu agafes i nosaltres tenim un Ferrari, i ara la Colau l'ha convertit en un 600 sense rodes. Ara Collboni està posant seny, però per mi la meva imatge i la meva impressió és que Collboni, al pas que va, convertirà a Barcelona en un Volkswagen Passat, però això no satisfà el que jo crec que ha de ser. Ha de ser un Ferrari, perquè és la possibilitat que té. En primer lloc, hem de treure empreses i hem de fer una campanya per aturar empreses molt interessant. Hi ha molta gent que està preocupada perquè en el 22@ tenen una tassa de desocupació que pot estar per sobre del 30%. Però jo no estic preocupat, jo crec que haurien de servir aquests immobles per atraure a grans empreses multinacionals, però l'Ajuntament ha de fer algunes coses. I a mi m'agradaria que ara l'Ajuntament de Jaume Collboni va en tercera. I diu, bueno, és que acaba de començar la cursa. És veritat, però el Ferrari no fa falta que passin molts mesos per anar en cesta. Ja hauria anar en cesta. I jo el que li demano a Collboni és que no intenti ser com un alcalde de l'àrea metropolitana de Barcelona, que la seva principal missió és en un partit de voleibol i fer-se una foto, donar mans pel carrer, però que tenim moltíssimes possibilitats, com tenen molts ajuntaments d'àrea metropolitana de Barcelona, d'atraure riquesa, d'atraure empreses als seus terrenys, de generar ocupació, doncs no ho fan. Jo una vegada, en una conferència que vaig donar a un d'aquests ajuntaments, els vaig dir, vosaltres atraieu empreses. Si ve algú, li convidem a dinar i som molt atents. Però teniu alguna campanya per atraure empreses? No creiem que sigui la nostra funció. Val. Vull dir, mira, per mi, Barcelona és la ciutat més meravellosa del món. Jo, per sobre de tot, en aquesta vida, tinc dos sentiments que no estan relacionats amb persones. Un, el primer, és ser de l'Espanyol, del club de futbol espanyol, Real Club de Futbol Espanyol. El segon, ser barceloní. I, de veritat, Ada Colau era per plorar com havia deixat la ciutat. I això no es pot fer en 2 dies, agafar i fer, anem fent. Ada Colau tenia una cosa que era molt bona. Sabia el públic al que es dirigia. Jo li he dit que es dirigia als pijos progres. I governava per ells. I feia actuacions decidides. Això és l'única part que has d'admirar. Davant d'una persona que ha fet tot això, tu no pots anar i pots agafar i anar lentament o intentant ser equidistant o ara governaríem aquest o governaríem l'altre. No, has de tenir un plantejament igual de radical, però en positiu per la ciutat. I ser radical per fer les coses bé no significa, en aquest cas, que sigui una opció dolenta.
perquè Barcelona, la ciutat, no necessita 4 pastilletes, no, que li posin mica en mica millor, necessita una teràpia de xoc. Xoc en aquest cas positiu. Que Collboni va en la bona direcció? Sens dubte. Que va a la velocitat adequada? No. Perquè el que ha fet Ada Colau, és que ha posat a la ciutat en la UCI. Jo li diria, però ja l'he dit, això des de fa temps, que en les noves construccions facin construccions, sobretot en les zones que queden. Les zones que queden són la Sagrera. La segona zona és el Poblenou 22 arroba, entenent com extensió. I la tercera zona és els barris de la Marina, és a dir, per sobre de la zona franca. Doncs jo els diria que facin una ciutat de pisos de 30-40 plantes i molt verd al sol. És a dir, agafar i tenir molta més capacitat de generació d'habitatge, però a la vegada tenir també molta més capacitat de generar una ciutat verda. Aquesta història que es va plantejar a la transició de ciutat tipus anglesa amb construccions molt baixetes, a mi m'ha semblat un grandíssim error. Barcelona és la ciutat més densa de tota Europa i no sé si de tot el món, i en canvi no tenim les zones verdes que a mi m'agradaria que tinguéssim, i amb aquest tipus de construcció la podíem tenir. Però no pensis, els efectes no són només aquí. Ara l'alcalde de Madrid, alcalde del PP, diu que en la majoria de llocs només es poden fer 4 alçades. Jo em quedo molt parat, sempre m'he quedat molt parat quan he vist que un lloc com a Pi Margall, que és una avinguda molt ampla, només t'han deixat construir 4 alçades. Ara tothom se'n penedeix, però són aquestes modes que un actua més per imitació que posant-li 2 dits de front. Això de fer edificis molt alts i molt verd és alguna cosa que se m'ha ocorregut ara o que l'he pensat jo ara, que l'he pensat sempre, però semblava que estava absolutament prohibit fer aquests grandíssims edificis. Sempre amb la consideració que el que jo m'estalvio, en aquest cas, d'edificar sobre el terreny, el guanyo prolongant cap a dalt a l'edifici. I en aquest terreny, verd, verd, verd. Un altre, et diuen, no, miri, ara el que hem de fer és els locals convertir-los en habitatge. De cap de les maneres. Jo vull comerç als carrers. Això forma part de les senyals d'identitat de Barcelona. I com a conseqüència, no vull una ciutat americana en què només tinguis comerç al downtown i res més. No. Vull una ciutat en què puguis tenir comerç a tots els barris. Aquesta història de la ciutat dels 15 minuts, nosaltres l'hem aplicat. L'únic amb una diferència. 15 minuts per anar a treballar, no, Tu te'n vas a treballar on et paguin bé, on tinguis una carrera professional. Però aquesta història d'anar caminant al treball és un somni impossible. Això ho pot fer un pagès, però el que treballa en una gran ciutat, una gran metròpoli, és impossible per la majoria. Jo estic en una reunió amb l'Ajuntament de Barcelona i amb diferents actors del mercat immobiliari de la construcció. I surto i dic, he al·lucinat. Allí havia promotors, agents immobiliaris, administradors de finques, etc. Doncs el més moderat era de la CUP. I li dic al polític que l'havia organitzat, tu te'n dones compte que no han dit ni una veritat? Diu, no, sí, ja estem acostumats. Vull dir, jo el que demanaria és agafar, i quan estem davant d'un polític, no que al sector se li caigui la saliva, que el pressioni, que l'apreti. Aquí hi ha molts en el sector, i no estic parlant del Col·legi d'Apis de Barcelona, que aquí podria ser una excepció, que només per reunir-se amb el polític, i estan encantats,
i estan agraïts. I ja està. Després no li fan ni cas. Jo la sensació que tinc de tots aquests col·lectius és que no pressionen gaire. Escolta, anem al que és els promotors a Espanya. Eren un lobby. Ara la importància que tenen és escassíssima. I així te podria explicar d'altres col·lectius immobiliaris. Llavors, per mi, el que realment, quan t'he dit què podem dir del col·legi d'APIs, que es converteixi en un veritable lobby, i com a lobby, que pot ser sol o agrupar-se en els altres, hi ha que apretar, apretar i apretar. Per contractar els polítics dins dels col·legis o de les associacions, no aconsegueixes tenir més capacitat de lobby ni aconsegueixes tenir més capacitat de pressionar. I ja et dic, la meva impressió és que els hotelers pressionen una barbaritat. Els restauradors, escolta, la feina que han fet els restauradors de Barcelona davant d'Ada Colau, el que han aconseguit, a mi em sembla per treure's els barrets. Aquest és l'exemple. Per mi, escolta, què vull dels col·lectius immobiliaris? Vull que siguin com el gremi de restauració de Barcelona, que en un entorn tremendament advers, amb una alcaldessa que estava en contra d'ells, van aconseguir mantenir en peu el sector en una conjuntura dificilíssima com és la pandèmia. I abans de prendre qualsevol mesura en contra del que són els restauradors, qualsevol alcalde de Barcelona s'ho pensarà molt bé, perquè són un lobby, s'han convertit en un lobby molt important. Jo, des d'aquí, només puc dir que la feina que ha fet Roger Pallarols, que és el gerent, és que no és de 10, és de 22.